La caiguda de Medina Mallorcà va condemnar ses Pitiuses. D'un colp, ses dos illes, que durant 3 segles havien estat subordinades a la major de ses Balears, es trobaven totes soles i clavades en el punt de mira de la corona d'Aragó i la màquina de guerra feudal. En aquest capítol, segon del bloc 5, continuant on deixàrem el capítol anterior, explorarem els temes i events claus que condicionaren la conquesta pitiusa de 1235. Així, començarem a la immediata postguerra de Mallorca, seguirem amb els motius per la conquesta d'Eivissa i Formentera, els pactes i preparatius dels futurs conquistadors i acabarem a les portes de desembarc, estudiant la situació de l'illa i els possibles preparatius dels propis eivissencs. Dit això, som en Joan Serra i això és Eivissa Fates. En primavera de 1231, la conquesta de Mallorca entra a la seva fase final i el rei en Jaume pacta la rendició de Xuaib, a qui seguiran un terç dels andalusins que resistien a la serra de Tramuntana. En idèntiques dates i responguent a la mateixa estratègia, es tracta la rendició de Menorca, que havia estat subministrant a resistents. Segons el pacte final entre el rei i Ibn Abu Abdallah Muhammad ibn Hisham, el cadi i el caid de Menorca, a canvi d'evitar una conquesta i mantenir les seves institucions, els menorquins es sometrien en els cristians i passarien a pagar al rei en Jaume el que abans havien entregat en feu en el valí de Mallorca. Amb ses Balears baix la bota aragonesa no és d'estranyar que l'atenció reial es posàs llavors sobre les illes Pitiuses. El primer noble en tenir preferència de conquesta sobre Eivissa i Formentera va ser l'infant Pere de Portugal, oncle segon del rei i comte d'Urgell per matrimoni amb Baurenbaix. Aprofitant la mort d'aquesta en l'estiu de 1231, Jaume I pacta amb l'infant la devolució del comtat a la corona. A canvi d'aquest, el rei li entregarà de forma vitalícia el seu senyoriu de Mallorca, els tributs de Menorca i el senyoriu també vitalici de les illes Pitiuses, si les conqueria abans de 2 anys. El mateix dia del bescanvi, el 29 de setembre, el rei infeudava les illes d'Eivissa i Formentera a Pere de Portugal i a un altre oncle segon seu, Nuno Sans, de destacada participació durant la conquista de Mallorca. La infeudació estaria lligada, com s'ha dit, a la condició de conquerir les illes dins el terme de 2 anys. Tot i aquestes concessions, el 22 de març de 1233, Jaume I va estendre a les illes de Menorca, Eivissa i Formentera, encara en poder dels musulmans, les mateixes franqueses que havia concedit a Mallorca, afegint-hi a més unes certes exempcions. Passats els 2 anys, la conquista de la Balear Major havia estat completada i la del litoral llevantí iniciada, però res havien fet els dos nobles a les Pitiuses. Amb aquest panorama, el sacristà de Girona, Guillem de Montgrí, que acabava de ser designat arquebisbe electe de Tarragona, es presentava davant el rei amb Bernat de Santa Eugènia i un altre germà seu, demanant la conquista, en nom del monarca, d'Eivissa i Formentera. El rei, que ja estava ocupat amb la conquista de València, va acceptar de bon grat la proposta de l'electe. El instrument resultant, donat a Lleida el 7 de desembre de l'any 1234, concedia a Montgrí en feu el castell i la vila d'Eivissa, amb tota l'illa on es trobava situat i tota l'illa de Formentera, amb les seues salines, ports i sortides per mar i terra, aigües dolces i salades, estanys, arbres, praderies, pastures, puigs, planes, muntanyes, terres de conreu i ermes, boscos, deveses i camps, així com les fortaleses, castells i edificis i millores fetes o per fer en un futur. Com a úniques condicions, el rei es reservava la sobirania última de l'illa, la potestat de fer la pau i la guerra i el dret de que li fos lliurat l'ús del castell i qualsevol altra fortalesa que es fes tantes vegades com demanàs. Finalment, es fixava com a termini vàlid per la conquesta la propera festa de Sant Miquel, el 29 de setembre de 1235. En aquest moment, farem un incís per recordar les motivacions, ja descrites amb més detall en l'anterior capítol sobre la conquista de Mallorca, darrere de la conquista de Eivissa i les illes orientals de l'Andalús en general. Aquestes eren, més enllà d'aturar el curserisme insular, l'obtenció de beneficis en forma de béns i, destacadament, captius, a més de rendes que cobrar sobre els futurs pobladors, les motivacions religioses i l'expansió del cristianisme, la consolidació del poder reial sobre les faccions nobiliàries
i l'expansió de la corona d'Aragó en el Mediterrani occidental, amb la posterior projecció contra les repúbliques italianes. També, en el cas específic d'Eivissa, cal considerar les motivacions personals de Guillem de Montgrí, un alt eclesiàstic en promoció que reforçava amb la conquesta la seva posició en el context social de l'època. No s'han de menysprear, així i tot, els ideals religiosos que el guiaven. Com ell mateix va afirmar en un document de caire privat, actuava en honor de Déu i per augment de la cristiandat, i a utilitat i comoditat de l'Església de Tarragona i per exaltar el nom de la fe de la cristiandat. Tornant a la narració, el nou arquebisbe electe comptava amb poc menys de 300 dies per conquistar les illes Pitiuses, empresa per a la qual necessitaria un exèrcit. Gràcies a la seva posició social i als seus esforços en els negocis, es pot suposar que Guillem de Montgrí gaudia d'una considerable fortuna personal, la qual va posar en complet servei de l'acció bèl·lica. També, com deixa veure el llibre dels fets, rebria l'ajuda del seu llinatge, entre els que destacava el seu poderós germà Bernat, que havia heretat uns anys abans el senyoriu familiar de Torroella de Montgrí. Per comparació, a la conquista de Mallorca, el propi Guillem havia participat amb 10 dels seus cavallers i el seu germà Bernat, col·lectivament amb Gilabert de Cruïlles, amb un total de 30. Així i tot, el poder familiar no bastaria per sotmetre les illes, per lo que hagué de recórrer a demanar crèdits, més o menys elevats, a diferents persones. És interessant assenyalar que, si bé el rei li havia fet la concessió a títol personal, Montgrí volgué, o li convengué, realitzar-la com a arquebisbe electe, com ja s'ha citat, a utilitat i comoditat de l'Església de Tarragona. No ha de sorprendre, idò, que avalàs s'empresa amb la totalitat dels béns de sa mitra, sempre amb el consentiment i s'empempta de les màximes dignitats de sa diòcesi, a saber, el cambrer Benet de Rocobertí, el sagristà Bernat de Boixadors, el paborde Ferrer Pallarès, l'ardiaca major Arnau de Maraciano i el canonge Arnau Gibot, que acabaria per succeir a Pallarès en el càrrec de paborde. De fet, la tau, emblema de Tarragona, seria brodada a les senyeres que rubricarien la conquista de la vila. De referits préstecs, ara per ara se n'han pogut localitzar 5. El primer d'ells es va fer poc després de la concessió reial, el dia 26 de gener a la ciutat de Girona. El donava un tal Verdalai i consistia en 1.095 sous de Barcelona, a tornar a la primera festa de Pentecosta. Feien de testimonis Pere Vidal i Arnau de Santa Cecília. 2 dies després, dia 28, Montgrí estava ja a Tarragona, on rebia l'important préstec de 120 lliures, o 2.400 sous de Barcelona d'Armengol de Banys. Prometia tornar-los la propera festa de Santa Maria d'Agost, sense retard ni excusa, i posava per fiança tots els béns, tant mobles com immobles, de l'arquebisbat de Tarragona. Feien de garants i testimonis els predits jerarques tarragonins, a més del ja tractat Bernat de Santa Eugènia, Guillem de Tosca i Pere de Llavià, de Torroella de Montgrí. El tercer prestador, encara que en el document no s'especifiqui expressament que els sous anassin destinats a la conquesta, fou Ramon de Segura de Montblanc. En data de 12 de març, també a Tarragona, deixà a l'electe una quantitat de 400 sous de Barcelona, que a la volta obligaven deute al seu feu de la Guàrdia dels Prats. Feien de testimonis Arnau Gibot, Ramon de Cornellà, Guillem d'Empúries i Ramon de Vilanova. El quart prestador, en data desconeguda, fou Bernat Marquet, amb la sorprenent quantitat de 3.150 sous de Barcelona. Montgrí els hi tornaria en ple setge d'Eivissa el 4 de juny. Per últim, i també en data desconeguda, tenim a Gibert d'Aragó, que proveí diverses quantitats de cereals i llegums per l'avituallament de la tropa i els animals. A saber, 1.000 quarteres d'ordi, 83 cafissos i 7 fanegues de blat de xeixa i de mestall, i 93 cafissos i 9 fanegues d'ordi, mill, civada i llegum. Aquestes quantitats, amb la nona d'Esterma de Siurana, eren tornades el 28 de juliol de l'any següent a la ciutat de Tarragona. Un altre possible col·laborador, o com a mínim amic i soci de l'electe, va ser el canonge de Girona Guifré de Terrassa, ardiaca d'Empúries. Montgrí li atorgaria la considerable donació i assignació vitalícia de 50 vessants d'argent anuals a càrrec de les rendes de les salines d'Eivissa, quantitat que cobrà com a mínim el 1249, 52, 53 i 55, essent ja mort pel 1261. Contrets els préstecs i amb els sous necessaris reunits, Montgrí ja podia emprendre els preparatius necessaris, vitualles i cavalls,
l'obtenció i manteniment de soldats, armes i armadures, el lloguer dels vaixells que els havien de portar ses Pitiuses i qualsevol altra cosa que poguessin haver de mestar. Entre aquestes despeses es comptava la construcció de 2 grans ginys de guerra, un fonèvol i un trabucat, s'anomenada artilleria freda que tant d'èxit va tenir durant la primera creuada. Va ser en aquest moment quan els dos beneficiats originals, en Pere de Portugal i en Nuno Sans, encara amb ses Pitiuses dins el cap, varen voler associar-se amb l'arquebisbe electe. El conveni, firmat el dia 12 d'abril a Tarragona, recollia 4 clàusules o promeses principals. Primerament, l'erecció i dotació d'una església parroquial a Eivissa, per a glòria de Jesucrist i de la seva mare, la Verge Maria. Segon, les despeses ocasionades per la campanya serien amortitzades amb el producte del saqueig i, si aquest no fos suficient, amb les posteriors rendes de Silla. Tercer, cada magnat rebria un terç del castell i la vila d'Eivissa, però Pere de Portugal i Nuno Sans ho farien en feu de Montgrí com a arquebisbe de Tarragona. Montgrí feia així prevaldre la seva qualitat de beneficiari primer i promotor de l'autorització reial de la conquista. I quart, la resta de Silla es repartiria en proporció a la quantitat de soldats que hagués aportat cada senyor, possessió que cada un tindria per dret propi. Firmen el document tota una sèrie de personatges, alguns dels quals, com Arnau Gibot i Gibert Aragó, ja apareixen en documents anteriors. No sabem quina magnitud va assolir l'exèrcit conquistador. Joan Pinimelis, que escrivia molts d'anys després, el 1593, afirma que eren 1.500 peons i alguns cavallers, xifra que podria no estar gaire lluny de la realitat. En tot cas, gràcies a l'esperit conveni i el posterior repartiment, es pot deduir que Nuno Sans i Pere de Portugal aportaren cada un quart del total de les tropes, una contribució res menyspreable. En un altre front, Montgrí s'assegurà un recolzament addicional, demanant al papa Gregori IX el títol de creuada per la conquista d'Eivissa i Formentera, condició que seria finalment atorgada el 24 d'abril. La butlla resultant, signada per Auger, concedia a tots els que participassin en la conquista, tant en persona com amb ajudes materials, la remissió de pecats i les indulgències pròpies d'altres creuades. D'aquesta forma, es feia una crida dirigida a tota la cristiandat i en especial a les ordes militars. D'aquestes podem destacar la de l'hospital i, sobretot, la del temple, de la que, com veurem, van venir membres a lluitar les Pitiuses. El dia després del conveni, el 13 d'abril, mentre s'enllestien els últims preparatius per la conquista, Guillem de Montgrí, encara a Tarragona, reconeixia deure a Aimeric, cuiner de Santa Maria de Girona, i a Pere de Gornal, ciutadà d'aquella ciutat, per feines a casa seua, un total de 3.000 sous de Barcelona. Eren presents Ramon de Cornellà, Guillem d'Empúries, prior d'Escornalbou, Arnau de Sant Martí, un tal Ènec i Ramon de Vilanova, que actuava d'escrivà. Una vegada va estar tot a punt, amb l'arribada de la primavera i el bon temps per navegar, les naus cristianes es varen fer la mà. Ara per ara s'ignora des d'on va partir la flota. El pare Gaietà de Mallorca, escriguent 500 anys després, anomena el port de Barcelona, però pareix més probable que la partida es fes des de la costa tarragonina, potser a Salou. Al capdavall, la principal promotora de la conquista era l'església de Tarragona, i en aquesta ciutat havien signat els tres magnats el pacte de concòrdia el 12 d'abril. Des d'aquí, les naus podrien haver salpat o bé directament a Eivissa o fent escala a Mallorca, on es podrien haver unit a les forces de Nuno Sans i Pere de Portugal, si és que aquestes no estaven ja a Tarragona. En menys d'una jornada de navegació, l'estol cristià albiraria les muntanyoses costes de Eivissa. La història, per millor o pitjor, estava a punt de canviar. Seguint les paraules del geògraf Al-Himyari, l'illa de Mallorca era mare de Eivissa i Menorca, i a ella enviaven els impostos recaptats. Amb la caiguda de Medina Mallorca, però, en desembre de 1229, la comunitat illenca va quedar decapitada i els lligams de vassallatge desmembrats. Conseqüentment, el poder estatal va recaure en les màximes autoritats insulars, que fins aquell moment havien actuat en nom del valí. Aquestes eren a saber el caïd o governador militar, el cadi, jutge encarregat d'aplicar la llei islàmica, i el mushrif, un oficial estatal que havia tingut encomanada la recol·lecció d'impostos. Eren el caïd, el cadi i el mushrif de les fonts cristianes.
A Menorca, els dos primers càrrecs estaven ocupats per l'abans mencionat Ibn Hisham, que havia estat confirmat per Jaume I després del tractat de Capdepera com a rais o cap de Silla de forma perpètua. Poc després, però, l'any 1234 o abans, l'almoixerif Abu Uthman Said ibn Hakam el va expulsar de Silla mitjançant un colp d'estat i es va instal·lar a si mateix en el poder. Baix el control dels nous rais, el govern de Menorca es va consolidar en una vertadera taifa independent, que va sobreviure a base d'un tribut anual fins al 1287. La situació de les pitiuses durant aquest curt període d'independència, per desgràcia, mos és bastant desconeguda, més enllà de les mencions a Salkait i Salmusheriff en els documents posteriors a la conquista. Per desgràcia, no coneixem els seus noms, però ajudant-nos d'algunes hipòtesis ben raonades podem fer-nos una idea de la situació a què hagueren d'enfrontar-se durant aquells difícils 7 anys. És versemblant suposar que en els moments que seguiren a la caiguda de la capital es produís una intensa recessió econòmica, motivada no en poca part per la desarticulació de les principals xarxes comercials. En el cas d'Eivissa, sabem que Silla havia exportat a Mallorca panses, que produïen gran quantitat, ametlles, figues i fusta. D'aquest últim producte era destacada la seva exportació al nord d'Àfrica, on era utilitzada, com a Mallorca, en la construcció i reparació de vaixells. Altres activitats productives també eren la ramaderia, el vi de pansa, diversos productes agrícoles com sordi i, amb gran probabilitat, altres elements com el carbó, la pega i l'orxella. Per últim, i d'especial importància, era el comerç de la sal, que s'ha documentat almenys amb el nord d'Àfrica i, segons sembla, la República de Gènova. Seria lògic suposar que Salkait d'Eivissa hauria tractat de restablir o reforçar les connexions comercials amb aquests ports, connexions que per força haurien patit a causa dels corsaris aragonesos, que projectant-se des de Mallorca, vogaven el mar Balear. El propi Nuno Sans, poc després de conquistar Medina-Mallorca, va armar una nau i 2 galeres per entrar en cors a la partida de Barberia. És més que probable que algun d'aquests atacs afectés directament a les costes iavissenques. No sabem quina forma varen prendre ni fins quin punt varen tenir èxit els intents de Salkait per pal·liar els efectes de la crisi, més enllà de suposar que degueren existir. Un altre element molt important a considerar quan es parla de la conquista d'Eivissa és la demografia insular. Per les fonts immediatament posteriors a la conquesta, sabem que Silla estava dividida en 5 districtes, que s'ha proposat que fossin, com a Mallorca, del tipus jus, en plural Aija. Els seus noms llatinitzats eren Xarc, Portomany, Algarb, Alhauez i Benizamit. Aquests, a la vegada, comprenien una sèrie de territoris de límits difuminats que, segons la seva funció i tamany, rebien els noms d'alqueries o rafals, els quals estudiarem amb més detall en un capítol posterior. La població d'aquests territoris rurals estava formada per una xarxa de clans d'origen sobretot bereber i en menor quantitat també àrab, fortament estructurada per llaços de proximitat i parentiu, que respectava l'autoritat de Xuyux, ancians o notables de reconeguda saviesa. La consciència de grup i la pràctica de solidaritat interna els hi atorgava una gran cohesió i, per tant, una força notable davant els poders polítics àrabs, des que estaven fonamentalment diferenciats. L'Estat, necessitat d'una part de la producció agrícola i ramadera d'aquests grups, sovint s'havia de valdre de pactes amb els consells d'ancians de les alqueries per poder aconseguir una certa submissió fiscal, que encara així era en molts casos deficient. El centre del control estatal illenc, representat per l'almoixerif, era Medina Yavissa. La vila s'ubicava sobre el costat de ponent de l'actual Puig de Vila i comptava, ara sabem, amb un total de 3 recintes fortificats. El primer, tal de tot el Puig, era l'Alcàsser, dividit en 2 parts que en temps cristians s'anomenarien el Castell i l'Almudaina. El segon recinte, molt més ample, era el que s'anomenaria la Vila Mitjana. Per documents posteriors a la conquesta, sabem que s'hi trobaven una gran quantitat d'obradors i tallers, a més de la plaça de la carnisseria i, amb tota probabilitat, els banys o hammam. En el seu extrem de llevant es situaria, en temps cristians, el fossar i el mercat, actual plaça de la catedral, i, davant, on s'actual l'església, un gran edifici amb contraforts que segurament servís de mesquita major. Baix la vila mitjana es trobava el tercer recinte o vila inferior, de menors dimensions i planta quadrilateral. Segons sembla, les cases aquí eren més petites
i a part dels obradors que vorejaven l'actual carrer de Joan Roman, era una zona principalment residencial. En aquest mateix carrer, gairebé mig de recinte, es trobava la mesquita menor. Finalment, davant de la porta major, extramurs, se remolinaven una sèrie de petites cases i habitacles que es tornaven en solars, corrals i coves a mesura que s'atracaven a ses faldes dels puig dels molins. Travessant aquests patis, una paret, qualificada d'antiquíssima, baixava des dels murs de la vila fins la mà, tancant un espai que podria haver tingut la funció d'albercar. Estudiant els capreus del segle XIII, podem extreure dades aproximades del número de cases que hi havia a cada vila, dins les porcions que serien d'en Nuno Sans i d'en Guillem de Montgrí. Si suposam en Pere de Portugal unes xifres semblants a les d'en Sans, podem extreure dades generals per la Medina Andalusí. Aplicant un coeficient de 4 o 5 persones per família o hàbitat, que és el que es sol considerar per una família medieval, podem extreure xifres de població. Depenent del coeficient emprat, el nombre d'habitants va de 1.240 a 1.550. Escandell Bonet, per la seva part, calcula a partir de la superfície urbana de la vila una població quelcom major, d'entre 1.500 i 2.000 persones. Per lo que a la població total de l'illa respecta, Miquel Barceló, en el seu estudi sobre les diferents explotacions agràries andalusines, proposa un sostre de població de 3.000 persones, xifra que més recentment s'ha volgut augmentar fins a 5.000, atenent a altres activitats no considerades en el seu estudi, com la pesca, la ramaderia i els diversos oficis vilatans. Aquesta xifra concorda amb la calculada per Escandell Bonet, d'entre 3.000 i 7.000 habitants per tota l'illa. La conquista de Mallorca degué afectant aquest component demogràfic en dues formes claus. Primerament, al l'endemà de la conquesta, a través de les onades de refugiats que degueren arribar provinents de la pròpia Mallorca. Aquests ús s'haurien concentrat de forma principal a Medina i Eivissa i haurien d'haver rebut certa atenció per part de Salcai, a la fi d'intentar minimitzar el seu efecte sobre la ja incipient recessió econòmica. Alguns d'aquestos degueren romandre a Eivissa a l'espera d'una reconquista que mai no es produí, però altres, segurament la majoria, partiren eventualment cap a ports més segurs, a l'Àndalus i al nord d'Àfrica. Segonament, és possible, si no probable, que es produís un cert èxode dels propis eivissencs, sobretot a mesura que es consolidava la conquista de Mallorca i els ulls cristians es posaven sobre les Pitiuses, últimes despulles de lo que havien set les illes orientals de l'Àndalus. No sabem quin tipus de mesures va prendre Salcait, si és que en va prendre cap, per intentar preparar-se per l'atac cristià. Un atac que, per altra banda, resultava inevitable després de la rendició de Menorca l'any 1231. En el cas de Mallorca, la crònica àrab conta com abans del desembarc ja es tenia notícia de l'estol aragonès preparant-se a la península, i no hi ha motiu per suposar que això no fos també cert en el cas d'Eivissa. Així és probable que les autoritats illenques, sempre dins de la seva capacitat, preparassin la vila per l'eventualitat d'un setge. Això implicava la replega d'armes, la reparació de murades i portes, especialment a les zones més susceptibles en cas d'atac, com el costat de Ponent, i l'assegurament de provisions i aigua potable. Un exercici interessant, prenent com a base les dades de població de la Medina abans mencionades, és calcular una estimació de la quantitat de gra que hauria de ser necessari per aguantar un setge que sabem va durar un mínim de 65 dies. Si prenem un consum diari mitjà, quelcom a la baixa, d'unes 2.000 quilocalories per persona, això és comptant dones, infants i homes que lluiten, i una equivalència de 350 quilocalories per cada 100 grams de farina, mos surt un consum total d'entre 711 i 889 quilograms de farina diaris. Aquestes dades es poden combinar amb la que mos dona el llibre d'Esmustassaf de la vila d'Eivissa, on s'afirma que per obtenir cada 39,9 quilograms de farina eren necessaris 50 quilograms de gra. Així, podem arribar al resultat molt aproximat d'entre 900 i 1.114 quilograms de granes dia, el que dona un total d'entre 58 i 72 tones per a 65 dies confirmats de setge. Evidentment, aquestes xifres no són reals, ja que no es tenen en compte diversos elements, com el nombre desconegut de pagesos que es refugiaren a la vila, l'ús d'altres fonts d'aliments, com salaons, panses i vi de pansa, fruits secs i tot el bestiar que s'hagués pogut portar intramurs, ni en quin estat alimentici es trobaven els últims defensors el dia 8 d'agost. Tot i això, el càlcul mos ajuda a fer-nos una idea de la gran quantitat d'aliments que Salcait i Salmuixerif
varen tenir que reunir per poder resistir tant de temps com varen aconseguir. És possible que en aquesta feina s'haguessin servit de l'última collita abans de l'arribada dels feudals, especialment d'ordi, que en casos primerencs s'arriba a segar els primers dies de maig. El tema de l'aigua no suposa un problema tan considerable, si bé igualment important, com es menjar. Les fonts cristianes medievals documenten un cert número de pous per les faldes del Puig de Vila i encara més per als camps circumdants, assenyaladament a l'anomenat abeurador. Des d'allí, l'aigua s'hauria pogut pujar a llom de mules i recollit en el gran nombre de cisternes, moltes d'origen púnic, que es repartien per als diferents recintes amurallats. També en un aljub que les fonts del segle XIII situaven a Salmodaina. Per últim, però no menys important, les autoritats de Yavissa podrien haver augmentat o reforçat el número de talaies i punts de vigilància que es repartien estratègicament per al litoral eivissenc. El tema de les talais islàmiques no està tan ben documentat com en època medieval cristiana, quan ja en tenim testimonis escrits, però és probable que alguns punts claus com l'espalmador, la mola, peralta, corona i el cap de jueu, tan importants durant els segles següents, ja estiguessin en ús. Serien aquestes mateixes talaies les primeres en turlar la frota cristiana i les que, com va passar a la conquista de Mallorca, donarien la veu d'alarma a la vila. Aquelles últimes hores, mentre les naus enemigues completaven l'aproximació, serien crucials per organitzar una defensa i acabar d'entrar dins la vila les últimes provisions. No ho sabien encara, però el futur de l'illa estava a punt de canviar.